La piscina més gran de Terrassa buida és la imatge que de ben segur que han vist si els últims dies s'han acostat al Parc de Vallparadís. Com cada any, els operaris treballen per posar-la de nou a punt per la temporada de bany que les piscines municipals començarà per Sant Joan. És una de les notícies que podran veure a l'informatiu d'avui dimarts. Abans, però, repassem d'altres qüestions del dia. Fins al 25 de maig es poden presentar els projectes per participar als premis de la nit dels nous professionals. S'hi poden inscriure alumnes de 56 centres de la comarca de formació professional. Èxit de participació en la segona cursa de Vallparadís d'aquest diumenge organitzada per la Unió Atlètica Terrassa. Hi han pres part prop de 450 corredors, 170 més que en la primera edició. El Centre d'Arts Contemporànies de Vic acull fins al 15 de juny una exposició de Francesc Abad. La mostra recull les darreres obres de l'artista terrassenc i un arxiu amb la seva experiència personal i col·lectiva. L'actual situació econòmica està provocant que cada vegada hi hagi més persones que veuen perillar el dret a l'habitatge. Per intentar pal·liar aquestes situacions, l'Ajuntament ha impulsat un nou òrgan que ahir es va constituir oficialment. Tret de sortida a la taula local d'habitatge social. Aquest dilluns a la tarda s'ha constituït el Casal Cívic de Can Aurell, el nou òrgan participatiu que de forma periòdica reunirà representants dels grups municipals i dels agents socioeconòmics de la ciutat. La taula local d'habitatge social neix amb l'objectiu de donar una resposta conjunta a les situacions de vulnerabilitat residencial que està provocant la crisi econòmica i hipotecària. La voluntat municipal és potenciar accions que permetin dinamitzar el mercat del lloguer social i definir una estratègia compartida que permeti afrontar aquesta situació amb la implicació de les entitats, institucions i sectors implicats. La regidora de Polítiques Socials d'Habitatge prioritza la prevenció com a mesura per no perdre la vivenda. Lluïsa Melgares avisa que ja hi ha famílies que no poden pagar el lloguer. Hi ha gent que està guanyant 400 euros, no pot pagar 400 euros de lloguer, perquè després la llum, l'aigua, els consums, no pot fer front. Nosaltres des de l'Ajuntament, en el 2012, hem abocat molts recursos a ajudar a la gent, per tal de que, bueno, que tinguin, bueno, el mínim possible, i també per una mica per tenir pau social. Però clar, hem abocat més de 600.000 euros en totes aquestes ajudes, i el que hem de posar ordre perquè aquestes ajudes no siguin només puntuals, sinó que siguin amb una vocació de que la persona pugui mantenir la vivenda i pagar els seus consums. La taula local d'habitatge social té previst tornar a reunir-se d'aquí a un parell de mesos. Un grup d'alcaldes del Perú va visitar Terrassa ahir. La delegació volia conèixer de prop la xarxa empresarial de la nostra ciutat. El seu objectiu és crear una agència de desenvolupament econòmic aprofitant les experiències d'aquí. Una delegació d'alcaldes del Perú, de la regió de Junín, han visitat Terrassa per conèixer millor l'entramat empresarial de la ciutat i de Barcelona. La primera parada ha estat a la Masia Freixa, on han estat rebuts per la regidora de Solidaritat, Teresa Casals, i per tècnics de l'Ajuntament, que els han explicat la història de l'emblemàtic edifici de Lluís Muncunill. La comitiva està formada també per representants del teixit empresarial d'aquesta regió peruana. El seu objectiu és crear una agència de desenvolupament econòmic local a Huancayo, aprofitant les experiències viscudes aquí. Bueno, la dinàmica econòmica, ¿no? Como fundamentalment los aspectos de desarrollo económico, creo que hay experiencias. España tiene experiencias muy importantes desde que en los años 1990 hacia adelante trabajaron mucho en lo que es I+D, innovación y desarrollo, y transferencia tecnológica, ¿no? Creo que son experiencias que han apuntalado el desarrollo económico e industrial de España. Y bueno, sencillamente a asimilar esas experiencias creo que va a servir mucho para mi localidad. La delegació també ha visitat el Parc Científic i Tecnològic Orbital 40, el Viver Industrial de Camp Parellada i l'Oficina d'Atenció a l'Empresa al Quadrant Punt Zero. Els estudiants de formació professional tenen una bona oportunitat de veure recompensats econòmicament els seus projectes. I és que un any més s'ha convocat la Nit dels Nous Professionals, que se celebrarà el 18 de juny a la SECOT. A més, algunes de les propostes presentades es podrien convertir en una realitat.
Un total de 56 centres d'educació del Vallès Occidental que cursen cicles formatius i programes de qualificació professional poden participar aquest any en els premis de la Nit dels Nous Professionals. Fins al 25 de maig poden presentar els seus projectes, que han de ser un reflex de l'aplicació dels coneixements adquirits al llarg del curs a una iniciativa que pugui ser viable. Es distingirà aquelles iniciatives emprenedores, innovadores i més creatives dels alumnes de formació professional del Vallès Occidental. Aquesta 8a edició del certamen comptarà amb premis de 500 a 700 euros. Els guanyadors es coneixeran el 18 de juny en la celebració de la Nit dels Nous Professionals a la seu de la patronal SECOT. A banda de la dotació econòmica, el Centre Tecnològic Leitat es compromet a estudiar la viabilitat dels projectes de grau superior. A més, la Cambra de Comerç s'ofereix per organitzar estades internacionals en empreses europees per a dos estudiants. Els projectes finalistes dels cicles formatius podran optar millor projecte d'emprenedoria de l'alumnat de formació professional, concurs d'àmbit català promogut pel Departament d'Ensenyament. Els premis de la Nit dels Nous Professionals estan organitzats per l'Ajuntament de Terrassa i pel Consorci per l'Ocupació i la Promoció Econòmica del Vallès Occidental, amb el suport de la Generalitat i SECOT. Les escoles bressol públiques han registrat un centenar de sol·licituds menys respecte l'any passat per al curs vinent. Tot i això, la demanda supera l'oferta de places disponibles i caldrà fer sorteig. Serà el 29 de maig. El termini per sol·licitar una plaça a les escoles bressol públiques ha acabat aquest divendres amb 1.013 peticions. La demanda supera àmpliament l'oferta. Per al curs 2013-2014 s'ofereixen 758 places vacants, 600 a les 11 escoles bressol municipals i 158 a les 3 llars d'infants de la Generalitat. Les dades revelen, però, que respecte al curs passat hi ha hagut 105 sol·licituds menys. 265 famílies no han obtingut una plaça a l'escola bressol que havien demanat en primera instància, és a dir, són sol·licituds no ateses en primera opció. Ara, sobre el termini per presentar una reclamació i el sorteig de places es farà el 28 de maig a les oficines de la Casa Germain, on se centralitzen tots els tràmits. El termini de matriculació serà del 10 al 14 de juny. Com els dèiem a l'inici de l'informatiu, ja fa dies que els operaris treballen per posar les piscines municipals a punt. I és que aquests equipaments obriran el diumenge 23 de juny, just abans de Sant Joan. La temporada s'allargarà fins l'1 de setembre. Encara que aquests dies no ho sembli, la calor, el bon temps i les vacances estan a punt d'arribar i un dels espais més vinculats al nostre temps d'oci durant l'estiu són les piscines. L'Ajuntament ja s'ha posat a treballar perquè aquestes instal·lacions estiguin llestes per acollir els banyistes a partir del dia 23 de juny i fins l'1 de setembre. El Club Natació Terrassa s'encarrega un any més de la gestió de les quatre piscines municipals, Vallparadís, Sant Llorenç, Les Arenes i La Maurina. Els operaris reparen aquests dies els desperfectes que s'hagin pogut produir durant l'hivern i enllesteixen els treballs de condicionament. El que passa és que va al Paradís una mica més en profunditat, perquè cada cert temps doncs, es fa, diguéssim, una més en profunditat per a que els problemes que comencen, que cada dos o tres anys que no sigui el manteniment aquest més ordinari, sinó una mica més especial, que també ho requeria, perquè també la instal·lació ja requeria un manteniment i una reparació de determinades problemes que se l'estaven detectant. La temporada de les piscines municipals serà aquest any similar a la de l'any passat. L'horari habitual serà de 11:15 del matí a 8:15 de la tarda. Els menors de 6 anys no pagaran. Les tarifes de la resta d'usuaris es mantindran pràcticament iguals. Com sempre, es comercialitzaran diferents tipus d'abonaments, de 15 dies o per a tota la temporada, i targetes multipersonals de 5 o 10 entrades, entre d'altres opcions. Aquest any, l'abonament familiar inclourà els fills de fins a 23 anys. El consistori també manté el sistema de bonificacions per a aquelles famílies amb menys recursos. Comencem els esports avui parlant d'atletisme, una disciplina esportiva que va guanyant cada vegada més adeptes. Prova d'això n'és l'elevat nombre de participants a la segona cursa de Vallparadís, que es va celebrar diumenge. Els guanyadors, Enric Vila en categoria masculina i Sílvia Givert en dones.
Èxit de participació en la segona edició de la cursa de Vallparadís que ha organitzat aquest diumenge la Unió Atlètica Terrassa. Prop de 450 corredors de totes les edats, 170 més que fa un any, no s'han volgut perdre la cita atlètica per dins del parc de Vallparadís. El tret de sortida ha estat a les 10 del matí des de la zona esportiva municipal de Can Jofresa. A partir de llavors, els atletes havien de recórrer 8 km i mig per un circuit molt exigent. Ràpidament, els corredors candidats a la victòria i que volien fer marca s'han distanciat de la resta de participants. L'ascens al passeig del 22 de juliol està sens dubte un dels trams més complicats pel seu fort desnivell. Els atletes, però, havien d'arribar fins a la plaça d'Andalusia per iniciar una primera baixada que els portarien per dins el barri de l'antic poble de Sant Pere. Després tocava pujar de nou el 22 de juliol per tornar a entrar al parc per la zona del torrent de les Bruixes. A partir de llavors, descens trencacames amb tres pujades incloses que han endurit més la prova. Des del punt de vista competitiu, la UAT ha dominat la cursa tant a la categoria masculina com a la femenina. Enric Vila ha passat primer per línia de meta amb un temps de 28 minuts i un segon. Darrere d'ell s'han classificat els seus companys d'equip Fernando Chamorro i el guanyador l'any passat, Mohamed Safar. En categoria femenina, victòria de nou per Sílvia Gibert amb un crono de 34 minuts i 49 segons. L'han acompanyat al podi Caroline Rubichon, també de la UAT, i Teresa Remon. El balanç de l'organització, molt positiu. Positivíssim, molt bo. Estem, la veritat és que molt contents perquè no esperaven tant èxit. No volem una cursa ràpida, no volem una cursa que sigui competitiva, sinó això és una cursa familiar. És la cursa per portar amb els nanos, amb la família i després disfrutar de la festa de l'atletisme aquí a Terrassa. I volem defugir una miqueta de tot el tema d'aquestes curses que vas a buscar marca. Això no és el que busquem a Vallparadís. De cara a l'any vinent podria haver-hi sortides esglaonades per categories. Els corredors han gaudit de massatges i d'una botifarrada popular per recuperar forces en aquesta jornada festiva. Després de perdre els últims 4 partits, l'Esfèric ha guanyat per 3-7 el Reus Deportiu en l'hoquei Lliga Femenina. Dissabte, les terrassenques acabaran la Lliga rebent a casa el Travessies Gallec, l'últim classificat. L'Esfèric ha trencat aquest diumenge la dinàmica de 4 derrotes consecutives amb una contundent victòria per 3-7 a la pista del Reus Deportiu. Ha estat, sens dubte, una de les sorpreses de la penúltima jornada a l'hoquei Lliga Femenina, ja que el conjunt agarenc visitava el fins ara quart classificat, que busca una plaça per jugar a Europa la temporada vinent. L'Esfèric s'ha sabut sobreposar el gol inicial del seu rival, aprofitant errades defensives dels Reus i ràpides sortides al contracop. Marta Montpar equilibrava el partit i, posteriorment, Sílvia Ferrer, Anna Fundeglòria i de nou Montpar situaven un sorprenent 1-4 al descans. L'equip de Guillem Pérez acabaria d'encarrilar la victòria en el primer minut del segon temps, quan un nou error defensiu dels Reus l'ha aprofitat Montpar per signar el tercer gol en el seu compte particular i el cinquè del seu equip. Tot i que les locals han superat 2 cops Noelia de la Penya, Jana Verdura i de nou Montpar han situat el 3-7 definitiu. L'Esfèric és novè a la classificació amb 33 punts. Dissabte, les agarenques tancaran la Lliga rebent l'últim classificat, el Travieses Gallec, al pavelló de la Maurina. El Barça-Riga l'agafa el relleu del Joventut de Badalona en el Ciutat de Terrassa de bàsquet cadet. En la 21a edició, els blaugranes es van imposar en la final a la Penya en un disputat partit. El Barça-Riga s'ha adjudicat la 21a edició del torneig Ciutat de Terrassa de bàsquet cadet en imposar-se en la final al Joventut de Badalona per 88-84. Així doncs, els blaugranes succeeixen la Penya, guanyador els 2 últims anys. Els verd i negres han dominat el primer quart, tenint en Xavi López i Samuel Rodríguez els jugadors més determinants en atac. Els vigents campions de Catalunya marxaven al descans amb 11 punts d'avantatge, 37-48. Els blaugranes, però, han reaccionat de la mà de l'MVP del torneig, Stefan Peno, màxim anotador de la final amb 20 punts. A poc el Barça ha anat aixugant les diferències fins posar-se per davant del marcador a l'inici de l'últim quart. Qualsevol dels dos equips podia haver guanyat, però l'encert en el tir lliure ha donat el triomf a l'equip que dirigeix Joan Braulio. Nosaltres hem fet un torneig bastant regular, tenint en compte que d'aquí una setmana tenim una competició com el Campionat d'Espanya. És un torneig que ens ve molt bé com a preparatori, però crec que després de 3 dies, no només per haver guanyat una final, sinó pels resultats que hem fet contra tots els equips, podem dir que hem estat molt bé. L'Estudiantes ha superat el Real Madrid i ha acabat tercer. El Club Bàsquet Saragossa ha finalitzat cinquè en vèncer el Manresa, mentre que la selecció de Terrassa s'ha imposat a l'Esfèric en el partit pel setè lloc.
Oriol Rodríguez ha estat escollit millor jugador local i el premi al Fair Play ha anat a parar a l'Estudiantes. Abans de la final s'ha disputat el concurs de triples i esmaixades. El primer se l'ha emportat Alejandro Mazaira, del Barça, mentre que el guanyador del segon ha estat Rafael Alonso, de l'Estudiantes. I acabem els esports parlant de pàdel. Ahir a la tarda es va donar el tret de sortida a la segona prova de l'Open Ciutat de Terrassa vis-a-vis. Les instal·lacions del Terrassa Esports agafen el relleu de l'Atlètic en aquest circuit que busca promocionar el pàdel més amateur. Un total de 63 parelles en categoria masculina, femenina i també mixta s'han inscrit en aquesta prova. Recordem que la competició del Terrassa Esports és puntuable per al rànquing del circuit de Terrassa i també per al rànquing general del Vis-a-vis Padel Cup, torneig que inclou tres circuits més, el de Sabadell, el de Sant Cugat i el de Granollers. Les finals al Terrassa Esports, en totes les categories, es disputaran diumenge al matí. L'última prova del circuit de Terrassa serà del 25 al 28 de juny al Club Natació Terrassa, competició que s'ha inclòs dins els actes de la Festa Major de la nostra ciutat. Que quan sigui més madur, que el duran fer madurar, sí, veurà que s'ha posat de peus a la gallera, però de tots els peus a la gallera, eh? Jo de cap i tot s'hi ha posat. Aquesta és l'opinió d'Anna Santamaria, professora de català, des del 36 i recentment guardonada amb la Creu de Sant Jordi sobre el ministre Wert i la seva llei d'educació. És un fragment del programa de televisió d'aquesta casa, Entre 3, que s'emet aquest dimarts a 9:15. L'entrevista traça un recorregut per la vida personal i professional de qui va ser alumne de Pompeu Fabra. La persecució de la llengua catalana o el procés independentista són altres temes d'actualitat sobre els que es defineix aquesta terrassenca de 93 anys. Com a curiositat, flamarada i gebrada són les seves dues paraules preferides, sobretot perquè formen part de la poesia de Maragall i Verdaguer. Els 93 anys, amb tots aquests guardons, què li suposen aquest reconeixement per la seva trajectòria? El Centre d'Arts Contemporànies de Vic acull fins al 15 de juny l'exposició de l'artista terrassenc Francesc Abad titulada Estratègia de la precarietat. És una pila que recull les darreres obres de l'autor i un arxiu amb fragments que configuren la seva experiència personal i col·lectiva. En els 30 metres quadrats d'una de les parets del Centre d'Arts Contemporànies de Vic reposen les nòmines i fulles salarials corresponents als 40 anys que Francesc Abad va exercir com a professor de plàstica. S'autodefineix com un artista a hores convingudes que no ha pogut viure de l'art. Ara, en el moment de la seva jubilació, ha decidit plasmar en una mostra conceptual la seva reflexió sobre el temps. Hi ha gent que no han pogut viure de la nostra pràctica artística i, per tant, hem tingut altres feines, no? La millor manera d'ensenyar això, doncs, és ensenyar amb què estaves treballant, no? Per arribar a final de mes, què feies, no? I llavors aquí, doncs, es dona l'equació, i jo penso que per primera vegada quasi veiem la generació dels conceptuals, de que jo presento les nòmines de 40 anys de treball. És a dir, que la vida laboral d'una persona, doncs, són 30 metres quadrats, no? L'obra Estratègia de la precarietat està formada per tres seccions més que segueixen les línies d'investigació que han marcat la trajectòria d'Abad: la recuperació històrica del passat, que materialitza des de fa anys en els diaris de pensar, i la lectura crítica del present en les costelles de Colom. L'artista de Terrassa també ha dedicat un espai de l'exposició a recuperar el concepte d'utopia amb entrevistes a 13 intel·lectuals. És possible tenir somnis avui dia? És possible pensar que pot canviar alguna cosa? És possible pensar que l'art, una part de l'art, pot fer reflexionar? És possible que, diguem, en una societat tan uniformadora, en una societat tan conformista, és possible que hi hagi una mica d'alè, de crítica a allò que estem veient? Aquest seria un principi utòpic, no? Pensar en les asincronies que hi ha a la societat que vivim. Francesc Abad, molt actiu i arrelat al territori, forma part d'una generació d'artistes conceptuals que creuen en un discurs artístic crític que qüestiona els poders dominants, el capital i les ideologies. L'exposició Estratègia de la precarietat, que ha estat dissenyada intencionadament amb els mínims recursos, amb la idea d'austeritat, es pot visitar a l'ACVIC fins al 15 de juny.
Uns 1.400 alumnes de 27 escoles de Terrassa poden gaudir aquests dies del concert Swing a l'escola, a càrrec dels músics Gerard Nieto i Artur Regada. L'activitat que tanca el programa educatiu Visquem el Jazz del PAME es desenvolupa a la nova Jazzcava. A través de diferents interpretacions musicals i explicacions, els participants descobreixen els fets més destacats en el desenvolupament i l'evolució del jazz al llarg del segle XX. D'aquesta manera els diem adéu avui. Recordin, com sempre, que poden seguir l'actualitat al terrassadigital.cat. Nosaltres hi tornem al vespre. Que acabin de passar una bona tarda.